Hola, benvinguts a la comunitat Documenta. Soy Luis Ángel Fernández Hermana. Una de las cosas más atractivas de lo que ha ocurrido con Documenta. Al principio, bueno, pues sí, puedes hacer presentaciones multimedia con Documenta, pero a medida que vas trabajando, vas descubriendo que otra forma de trabajar con la web era posible. Documenta cambia y de manera significativa además este tipo de relación que tenemos con la tecnología. Em dic Guix i sóc un artista sonor i visual. Documenta és una eina que m'ha permès per primer cop treballar a internet. Com a artista no em serveix una web convencional. Sempre he estat esclavitzat o pels informàtics o pels dissenyadors. Puc publicar els meus treballs, puc modificar-los. Hola, soc Rosa Maria Calaf, periodista. Estic amb els companys, l'equip de Documenta i de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, realitzant un curs de periodisme totalment a la xarxa i hi participen 3.500 persones d'Europa i d'Amèrica Llatina. Al llarg del curs, els estudiants, des d'escolars fins a llicenciats, elaboren els seus propis reportatges. Documenta ens ha permès crear grups de treball a la xarxa, compartir continguts i fer realment els nostres propis reportatges en un format completament multimèdia i sense cap necessitat de ser experts en tecnologies. Hola, soc la Meritxell Formiga, professora de Ciències de Secundària a l'Institut Font de Ferro de Palafolls. Durant aquest curs hem estat utilitzant el nostre centre el Documenta, sobretot enfocat de cara al treball dels alumnes a l'aula. Per què? Doncs perquè Documenta et permet que els alumnes treballin i puguin mostrar els seus projectes sense necessitat de saber-ne molt de noves tecnologies. Molts alumnes era el primer any que treballaven amb ordinador, però en canvi amb Documenta ja han pogut ensenyar coses que han sigut bastant espectaculars. Han pogut combinar imatges i vídeos i textos. Hola, em dic Eugeni Bonet, diria que toco diverses tecles, sobretot en cinema, vídeo i mitjans digitals. Una altra possibilitat que trobo interessant de Documenta és el fet que no és una creació estàtica, sinó que constantment la puc anar modificant, augmentant, incorporant nous elements o modificant la interfície, diguéssim, l'aspecte que té l'obra davant de l'usuari o de l'espectador. Hola, sóc el Benji, tinc quasi 9 anys i visc a Barcelona. I jo ja he fet projectes amb Documenta. Un dels projectes que he fet amb Documenta va sobre el Senyor dels Anells, que m'agrada molt perquè vaig posar fotografies del Frodo, del Gandalf i de l'Aragorn. I com amb Documenta puc aprendre i ensenyar moltes coses, vaig fer un projecte per a la meva germana petita perquè aprengui els dies de la setmana.